Saps què fa Compromís a la Diputació de València? Doncs fem un fum de coses. Escolta, en primer lloc distribuïm els diners públics com toca, amb justícia. La Diputació reparteix recursos entre els pobles, ciutats i mancomunitats de les nostres comarques. Des de que governem, augmentem les ajudes. Hem incrementat les ajudes per a inversions en municipis de 58 a 110 milions d'euros. I hem eliminat les ajudes a DIT. Ara els recursos es reparteixen en base a criteris objectius, socials, demogràfics, mediambientals i econòmics. S'ha acabat el clientelisme, els amiguitos de l'alma i els 2 milions de pel·lis. En segon lloc, eliminem desigualtats entre pobles i ciutats. Actuem als 266 municipis de les nostres comarques, siguin grans o menuts, per fer accessibles els mateixos serveis i oportunitats per a totes i tots. I com ho fem? Posant-nos al dia amb l'administració electrònica, fent-la més còmoda i accessible amb Connecta València. Sigues d'on sigues i estigues on estigues. Amb iniciatives turístiques d'àmbit de país, local i comarcal, com Del Tros al Plat, i culturals com, per exemple, Les Arts Volant, que du l'òpera als pobles i ciutats de les nostres comarques. T'agrada conduir? Doncs també fem una inversió potent en carreteres per tal de millorar la seguretat viària arreu les nostres comarques. 3. Rescatem persones. Hem multiplicat quasi per 3 els recursos per a serveis socials municipals. Cuidem a les persones i el seu benestar. Mireu, mireu! Des del 2015, últim pressupost aprovat pel PP, l'evolució ha estat la següent. Pensem en les nostres iaies i iaios, en els dependents, i per això hem destinat 17 milions d'euros en 3 anys per a centres socials públics comarcals. I 4. Unim esforços. El Pacte del Botànic va significar començar a treballar tots a una per un bé comú. Per això treballem conjuntament amb el Consell i els ajuntaments per tirar endavant totes aquestes coses. 22,3 milions d'euros destinats cada any per millorar el finançament dels municipis i el Pla d'Ajudes contra el Despoblament. Modernitzem els ecoparcs, aportant 1,2 milions d'euros als 5 consorcis de residus de les nostres comarques. 500 places en centres socials públics fets per la DIPU i mantinguts per la Generalitat. Destinem 23 milions d'euros a millorar l'eficiència energètica de 82 centres escolars, les escoletes infantils, els conservatoris i les escoles d'adults municipals de les nostres comarques. Ja veieu que hem fet un muntó de coses. Des de Compromís posem la Diputació al servei dels ajuntaments, de les persones.